Arribo de nou a la meva ciutat. És aquí, a Manresa, on estan les petjades més grans de Sant Ignasi. Manresa és ignasiana, i vaig a descobrir-la. Quan Íñigo López de Loyola arriba a Manresa, la ciutat és petita, té uns 5.000 habitants i té dos hospitals principals. Té l'Hospital de Sant Andreu, que és l'hospital superior, i l'Hospital de Santa Llúcia, que és l'inferior. Sant Ignasi arriba a l'hospital inferior, que és el de Santa Llúcia, al març de 1522, i aleshores aquí es troba un edifici en el qual hi ha acollides menys d'una dotzena de persones. S'està aquí Sant Ignasi de Loyola i entremig d'aquella gent, que sobretot eren gent indigent, té una crisi de catalèpsia en la qual està 8 dies jacent a terra, estirat i immòbil totalment, aliè a qualsevol mena d'estímul. Estem en un dels llocs més importants de Sant Ignasi, que és la relació d'Ignasi amb Manresa i sobretot la seu. Per què la seu? Doncs perquè és un edifici en què Ignasi, una església en què Ignasi venia moltíssim. Gairebé se suposa que cada dia, amb molta devoció, assistia a la celebració de l'Eucaristia i també a les vespres i a les completes que feia el capítol de canonges. Llavors un altre canonge, Lluís Bocotavi, aquest va ser confessor de Sant Ignasi de Loyola i li va demanar que tot allò que ell sentia ho posés per escrit. De Sant Domènec, en el convent dels dominics, ell mateix explica que va tenir dues experiències molt importants, en aquest cas ja tot el contrari, ja ha canviat de període, i diu que va entendre des de dintre dos temes importants. En primer lloc, es va fer càrrec que la Trinitat no és un triangle, sinó que la Trinitat és, deia ell, la Trinitat és música. Una altra experiència forta que va tenir a Sant Domènec va ser la de la intuïció de la riquesa de l'Eucaristia, de la missa. El convent i l'església es van començar a construir a principis del segle XIV i per tant es van començar a construir en estil gòtic. La seva construcció va durar força en el temps i es van acabar al segle XVIII i algunes construccions anteriors es van substituir per construccions més modernes. Durant la seva estada a Manresa, Ignasi de Loyola feia visites freqüents al convent dels dominics, on tenia algun pare dominic amb qui parlava amb freqüència. I en el claustre també tenia unes estances que ell ocupava com a lloc d'habitatge. A Manresa, al segle XIV, es van establir dues ordres mendicants: l'ordre dels carmelites i l'ordre dels predicadors. Els carmelites van demanar permís a la ciutat i la ciutat els hi va donar el solar del Puig Mercadal, a dalt del Puig Mercadal, on ens trobem ara, i van construir l'església gòtica i el convent. Aquesta església gòtica es va fer l'absis i les 3 naus. Com abans dels predicadors, també era una església que tenia l'absis i les 3 naus. Les dues esglésies van ser acabades al segle XVIII.
La Creu del Tort és un dels punts més representatius de la Manresa ignasiana. La creu gòtica, original, datava del segle XIV, era una creu de terme i era situada just al costat de l'antic camí ral que portava cap a Barcelona. Sabem que aquest era un dels punts més freqüentats per Ignasi durant la seva estada a Manresa. Sabem que acostumava a aturar-s'hi i a pregar-hi anant de camí cap a Viladordis o de camí cap a Sant Pau. Des d'aquest mirador on som ara es pot contemplar un fragment del que se'n deia la Vall del Paradís. Un paisatge que segurament va captivar Ignasi. En un dels costats de la creu hi havia la casa del mateix nom, la casa de Cal Tort, on, segons la tradició, Ignasi acostumava a demanar almoina. I, de fet, la família que hi vivia fins fa ben poc ha conservat l'escudella de fusta d'olivera que el futur sant feia servir. Aquests records que relacionen la Creu del Tort amb Sant Ignasi s'han conservat vius fins a l'actualitat. I, de fet, cada any, el 31 de juliol, amb motiu de la Diada de Sant Ignasi, en aquest punt, molts manresans i manresanes venen a resar-hi el rosari. Aquest lloc és on ell venia cada dia a passar-hi hores de pregària, de silenci, i és on va escriure també el llibre dels exercicis espirituals que després s'han estès per tot el món i encara avui dia són una font d'inspiració per molts cristians. Aquesta cova es va anar fent a poc. Aquí tenim la roca que es manté, però hi ha una primera decoració que es fa al segle 1625, es posa la porta, 1650 es decora, i després la bancova, que això ja es va fer en els anys 1750 i que després es va decorar a finals del segle XIX, començament del XX, amb aquest art modernista. Sant Ignasi, de fet, surt d'aquí de Manresa i és un peregrí que segueix, va a diversos llocs, passa per Alcalà, passa per Salamanca, fins que al final va a París, i a París troba uns companys i llavors, a 1548, és quan funda la Companyia de Jesús, que normalment es coneix pels jesuïtes, i que aquests s'estenen a poc per tot el món, es van estenent i en aquests moments estan a 124 països, portant endavant el que ell volia, que era ajudar a les persones, diríem, a créixer humanament i espiritualment. El Pou de Llum és un dels llocs més significatius de la Manresa ignaciana perquè aquí Sant Ignasi va tenir el que s'anomena la il·luminació del Cardoner, que és un punt d'inflexió molt important en el procés dels 11 mesos que va passar a Manresa. Perquè ell anava cap al barri de Sant Pau, que era una ermita, es va detenir en aquest lloc tan esplèndid, ara es diu la Balconada, però abans no tenia aquest nom, però realment és un balcó sobre la ciutat, a més es veu Montserrat, es veu el Pirineu a l'hivern quan està nevat, es veu el Pont Vell, el riu, la Seu, la ciutat. És un paisatge molt ignacià en el sentit de que Déu se li va desplegar amb tota la seva lluminositat en el cor mateix de la realitat. I per això fa uns 10 anys vam venerar aquest lloc amb aquest pou de llum, que és una espiral on hi ha el nom de 117 místics de totes les tradicions religioses, en els quals també se li ha donat veure aquesta incandescència de la realitat, aquesta bardissa ardent, aquest foc que hi ha en el cor de la realitat quan tenim el cor net. I aquesta és l'experiència culminant de Sant Ignasi a Manresa. Estem a l'edifici de l'antic col·legi Sant Ignasi. L'edifici actual és resultat d'una construcció que es va començar a mitjans del segle XVIII i va acollir des d'aleshores un important col·legi portat pels pares jesuïtes. El seu origen està en l'estada d'Ignasi de Loiola a la ciutat, quan s'hospedava, s'hostatjava, feia vida a l'Hospital de Santa Llúcia, que estava en la mateixa illa de cases que en l'actualitat. Actualment l'edifici acull el Museu
i l'Arxiu comarcals. I també és, en el marc de l'any ignasià, de la Manresa del 2022, també és el lloc on s'instal·la el centre d'acollida de la ruta ignasiana. Aquí és on acaba aquesta ruta ignasiana i és on els pelegrins poden timbrar poden segellar els seus carnets i rebre el certificat conforme han fet el recorregut que està estipulat a la ruta. Manresa 2022 és un projecte estratègic de ciutat i creiem que és una gran oportunitat, tant per Manresa com per la comarca. Hem dissenyat un pla director amb 3 eixos, que serien Manresa és camí, Manresa és acollida i Manresa és llum. És camí perquè aquí és on acaba el camí ignasià i en aquest eix englobem totes les accions de millora patrimonial, d'espais, d'infraestructures. Aleshores tenim Manresa Acollida, que engloba totes les actuacions en serveis turístics, d'allotjament, de restauració, tenim un pla de gastronomia que comencem a posar en marxa perquè volem que això també sigui un atractiu turístic, l'experiència enogastronòmica. I tenim el tercer eix, que també és important per nosaltres, és el de la llum. Aleshores, la llum fa referència a totes les activitats culturals, artístiques, formatives, de caire espiritual, tot el que estem fent per revitalitzar culturalment, social i artísticament la ciutat. Aquest projecte va més enllà de Manresa. Hem creat una xarxa de municipis i entitats del Camí Ignasià, que de moment hi ha tots els municipis catalans, i estem fent aquesta xarxa del camí perquè creiem que és un projecte que ens afecta a tots i que pot servir per promoure econòmicament tots aquests territoris. I, a més, també a mig i llarg termini volem que sigui una ruta europea, internacional, i que se'ns reconegui com a itinerari cultural europeu, i per això també estem començant a tenir contactes amb ciutats d'altres països que també poden tenir la seva ruta ignasiana i podem fer un producte comú de visita de llocs ignasians. Doncs d'entrada ha estat un camí d'aprenentatge, jo diria bastant d'aprenentatge i d'assumir reptes, que inicialment tu planteges com un anar caminant, però que acaba sent molt un anar caminant trobant-hi un sentit i alhora copsant diferents maneres de llegir les coses que et van esdevenint en el dia a dia. Vam començar a organitzar aquest tipus de peregrinatges des del 2012, que és quan vam començar amb el Camí Ignasià, de fet. I la veritat és que al llarg d'aquests anys, que no són molts, però ja et donen una miqueta d'història, l'experiència ha estat molt positiva, sobretot agafant els inputs, les avaluacions al final del camí. En el sentit que els peregrins, quan venen a fer aquest camí ignasià, el que ells estan buscant és descobrir aquesta figura ignaciana i al mateix temps el que estan intentant és veure si aquesta experiència, que per Ignasi va ser una experiència transformadora, també els hi pot afectar amb ells. Es transforma tot plegat en una mena d'escola personal, de recerca personal, de búsqueda d'un mateix i també de les orientacions que moltes vegades ens falten. Doncs el anar caminant, suant i demanant-se moltes vegades fins a on puc arribar i el per què, el sentit de tot el que estic fent, totes aquestes preguntes interiors fortes que van sortint són el que fan una mica el joc del peregrinatge. Hi ha moments molt macos, hi ha moments molt macos, moments en els quals
un es descobreix molt més gran del que ell mateix podria pensar. I fins aquí arriba la meva experiència. Realment ha valgut la pena fer tot aquest tram de camí. Descobrir els pobles, trepitjar el camí i sentir-me cada cop més lleuger. Per qui m'estigui escoltant, feu camí, perquè el que he vist jo ho podeu veure vosaltres mateixos.